Doncs segona part de l'àrtic d'avui, en què volem parlar del poder de les imatges a la nostra societat amb l'Íngrid Guardiola, que ha publicat un llibre que es diu L'ull i la navalla, que és un assaig del món com a interfície. Molt bona nit, Íngrid. Escolta'm, el llibre reflexiona, com dèiem, de les tecnologies de la comunicació, l'ús de les imatges, les xarxes socials i com han canviat la nostra manera de veure el món. Clar, la primera pregunta és obligada. Tens xarxes socials, tu? Sí, tinc xarxes socials, sí. I no. Participes activament? Això ja és una altra no, cosa. No, ho utilitzo sobretot com a agenda cultural. Com a agenda cultural? Sí, sí. És un, de fet, dec tenir els timelines més avorrits de... Bueno, en primer lloc, disculpeu-me que estic una mica... Afònica, com es pot veure. Però sí, sí que hi participo, més que res, per aprofitar el canal, per aprofitar el mitjà. Com a promoció? Com a promoció, com a difusió de les veus o dels projectes que m'interessen. Has provat d'estar sense mòbil o sense tablet durant més de 24 hores? Sí. I si ha estat així, què tal ha anat l'experiment? Has sobreviscut? Molt millor, vull dir, molt millor que senti. A més, un reset que jo crec que tothom ha de fer tard o d'hora. Sí, perquè just les xarxes ens fan això, no? Que ens provoquen com falsos relats i alhora, clar, falses preocupacions. I ens estressem. I sobretot estàs molt pendent de les respostes i de les reaccions, més que no dels arguments o del que s'explica o això, de la qualitat de la comunicació. Va, ara continuem parlant de xarxes de comunicació, de pantalles, d'imatges, però abans anem a destacar el més rellevant de la carrera de la Íngrid Guardiola. La gironina Íngrid Guardiola és una llicenciada en Humanitats que ha passat de ser una espectadora passiva a reflexionar sobre com el cinema, la televisió i internet ens configuren com a societat. Coordinadora del Festival Miniput des del 2002 i col·laboradora del Soy Càmera i el Pantalla CCCB, l'Íngrid s'ha preocupat sobretot per com els col·lectius desfavorits i les minories estan representats a l'audiovisual, prestant especial atenció al feminisme i la igualtat de gènere. Ara, mig any després d'estrenar Casa de Ningú, el seu primer llargmetratge, publica L'ull i la navalla, un assaig sobre el món com a interfície, amb un títol digne de Buñuel. I per això nosaltres l'hem convidada avui a l'Àrtic, on li assegurem que, tot i que el món sigui virtual, l'entrevista que li farem serà ben real. L'ull i la navalla i, com a subtítol, un assaig del món com a interfície. Va, expliquem en què consisteix aquesta idea del món com a interfície digital. Sobretot dir que el llibre té dues parts i que el primer és les interfícies com a món, és a dir, el món de les pantalles, i la segona part és al revés, és el món com a interfície, és a dir, el món organitzat a través d'un component de virtualitat, per exemple, per rumor de ciutats fantasma, d'aquells espais que estan construïts a la manera de, per exemple, el resort xinès que hi ha... Hi ha una ciutat que és un Cadaqués, diguéssim, a la Xina, i aquest tipus d'operacions, de dobles artificials, per dir-ho així, que ens fan viure en un món que ja és com si diguéssim una còpia sense original, no? Anem a pams. Comencem per la primera part del llibre. Clar, idealment, cada cop haurien d'estar més ben informats. Se suposa que com més connectats estem, millor informats estem, però ben bé no és així. No és ben bé així. Sobretot perquè com més connectats estem a coses que ens interessen ben poc o més a prop estem d'informacions o de preguntes que ni tan sols ens hem fet. Clar, a les xarxes socials o altres espais, la informació que ens arriba és la informació més ben posicionada. La informació més ben posicionada és la d'aquells que tenen més diners i poden fer més promoció, etcètera, etcètera. Dius que hem deixat de ser lectors per passar a ser espectadors. Sí. Això què vol dir? Lectors i fins i tot, si m'apura, ciutadans. Uh-huh. És a dir, tenim una ciutat... Som molt més actius digitalment que no físicament. I això ens converteix en espectadors. És una ciutadania molt nova, és una forma molt nova de ser ciutadà en el món, és molt del segle XXI, a través d'un component molt voyeurístic, molt passiu, molt això, amb una activitat molt, molt extrema a nivell emocional, però és una emoció fugaç. Uh-huh. És el fet de, per exemple, estar en permanent contacte amb les polèmiques,
que generen les pròpies xarxes, etcètera, etcètera. El món es redueix a titulars. Exacte, això fa que la comunicació sigui una comunicació de compra-venta, una comunicació reduïda a l'eslògan i poca cosa més. Parlem de les imatges, de la utilització justament de les imatges, les informacions, com dèiem, cada cop són més sensacionalistes, i acabem parlant o discutint més sobre la imatge que il·lustra un fet que sobre el fet en si. Sí, això és molt problemàtic, perquè, per exemple, durant els fets de l'1 d'octubre, amb la violència que hi va haver, al final, els arguments polítics per parlar d'aquestes imatges, bueno, per parlar dels fets, es referien més a les imatges que no pas als fets. I això és una cosa absolutament delirant, en el sentit que ja ningú apel·lava a què havia suposat, per exemple, l'1 d'octubre als carrers, i tot el discurs públic, tota l'oratòria quedava en l'anàlisi d'aquestes imatges. Imatges, a més, que es repeteixen constantment i que s'acaben desvirtualitzant. Sí, acaben tenint un efecte narcolèptic, perquè és la repetició provoca una anestèsia dels sentits i, evidentment, dels significats, del que signifiquen aquelles imatges. Hi ha imatges, però, que també ens poden portar a la mobilització. Tu en parles en el llibre del cas de l'Ailan, que aquí es justifica, potser, en aquest cas, posar una imatge que sigui potent en lloc d'un discurs, un article més farragós. Són poques. Les imatges que mobilitzen alhora també són contradictòries, perquè recordo quan va haver-hi, per exemple, les imatges d'Abu Ghraib, eren imatges tan bèsties que possiblement el millor que hagués pogut passar és no veure-les. Però alhora veure-les va servir per poder tancar aquell centre d'internament o de presó preventiva per possibles terroristes. Però clar, sense imatges no hi hagués hagut la resposta real, no? Les conseqüències reals. Amb aquest accés a la informació que està tan esbiaixat, ens dona una perspectiva segons com terrible del món, però al mateix temps, entre notícia i notícia, tenim, no sé, un anunci d'un banc, un anunci d'una asseguradora o d'un partit polític que ens vol transmetre una certa imatge de seguretat, no? Clar, diguéssim que el sumari del, per exemple, el sumari d'un TN no acaba en el TN, acaba quan ha acabat l'últim anunci. Tot forma part, diguéssim, del mateix poema de Nadal, no? I els anuncis, diguéssim, que funcionen com una espècie de segones notícies o com tu comentaves, que s'explica en el llibre, que és una espècie de salvació momentània davant del terrible món que descriuen els mitjans de comunicació, i en concret els telenotícies. A més, tenim la sensació que aquest món terrible no el podem canviar, que no hi ha solució, que no hi ha remei. Home, la impotència és una eina de control social brutal, no? Quan tens tota la població desmotivada, llavors només l'única resposta social sempre acaba sent de l'ordre dels miracles o de respostes molt suïcides, no? Res racional que pugui realment reorganitzar els fets o les estructures. Parlem de la relació que establim amb els likes a les xarxes socials i la relació que establim amb els nostres suposats amics a les xarxes socials a través d'aquests likes, no? Aquella cosa de jo et faig un like, tu em fas un like. Dius que aquestes relacions no són gens honestes. Són molt asimètriques i un like genera dopamina al cervell, és a dir, et genera uns estímuls molt positius, com algunes drogues, en el cervell, i això la persona que va inventar el botó del like ho sap, i de fet, tant és així que provoca molta ansietat i s'està discutint molt sobre un possible futur de la xarxa sense likes. Hi ha un senyor, en Ben Grosser, que va inventar una extensió del Chrome que et permet navegar per les teves xarxes sense la quantificació dels likes, dels comentaris, sinó a molta gent li agrada això. Val. Llavors els youtubers i els instagramers de què viuran? Bona pregunta. Quin és el paper ara mateix dels youtubers i dels instagramers i com pot afectar això a la gent jove? Doncs són els nous sacerdots, són les noves referències públiques de la majoria de la gent. És a dir, hi ha molta gent que accedeix al món a través d'aquests personatges, sobretot gent jove, però no només, i realment és un paper molt important per això, però també perquè són figures que la seva credibilitat no es basa en el seu discurs, sinó en la quantitat de likes i de comentaris i de respostes que aglutinen al seu voltant. Per mi això és el perillós, perquè, de fet, clar, quin tipus de món dibuixen aquestes persones que l'únic que fan és aparèixer i cautivar la massa? Clar, i on el teu projecte vital només sigui ser conegut o ser famós. Sí,
És a dir, la fama com una espècie d'expectativa vital és demolidora, a més a més perquè és això, és un món, no dibuixa un món meritocràtic, ni tan sols... No és allò que dius, va, tu què vols ser de gran, quines aptituds tens, què t'interessa? La idea d'interessos o d'aptituds desapareix per passar a tenir un criteri absolutament quantitatiu de si agrades o no agrades. Una cosa és terrible, no? És interessant també quan parles de les xarxes, per exemple, a Facebook tenen molt més èxit les bones notícies i a la televisió les males notícies. Això sí. Com s'entén? És que a la televisió no sabem, no hi ha una altra opció, és a dir, ens han acostumat a crear sumaris i capçaleres en base de drames, sobretot de drames, sí, i de sí, catastrofisme. Sí, sí, no, sí, no tenim sí, el relat d'un sí, altre món és possible. Sí. Potser algunes notícies de la 2, sí, algunes de BTV, sí, i poca, he de dir, gràcies, i poca cosa més. Però clar, no sabem què passaria si els telenotícies ens donessin eines per interpretar i millorar el món. Seria... Parles del temps cronoscòpic. Sí. Què és? Simplificant molt, és el temps que passem per davant de les pantalles i és aquest temps que ens... Que, és aquesta manera de viure a través de la tecnologia mòbil connectada que ens treu d'alguna manera el temps de vida, per dir-ho així. I fa que les nostres cronologies, les nostres biografies, ja no siguin com a tals biografies, sinó que serien aquest temps digerit, temps transformat a través de les pantalles. Llavors ja no, diguéssim que el nostre temps ja no es mesura en anys, clar, sinó en tots aquells instants i microinstants que passem en el món digital connectat a través d'instants quantificats, instants molt breus, molt veloços. Clar, això que ens pensàvem quan van començar les xarxes socials, quan va començar Internet, que ens faria més lliures perquè podríem treballar des de casa. I és el sí, contrari, ens ha fet més esclaus, perquè treballem a la feina i treballem a casa, també. Treballem 24 hores al dia, sí, això està clar. I sobretot perquè no en som conscients de què estem treballant. Uh-huh. És a dir, quan estem gaudint del nostre oci digital, sí, que estem donant, diguéssim, estem sí, revaloritzant aquestes sí, empreses a la borsa, sí, no en som conscients. Res ens diu que algú està treballant amb les nostres dades i amb tots els gestos que fem en la nostra vida digital. A més, sembla que cada cop la frontera entre el món públic i el món privat sí, està desapareixent completament. I sobretot, per exemple, abans que deies dels instagramers, en aquests perfils ja és el súmum de tot això. Han fet del seu món privat el seu món públic, sí, per dir-ho sí, així. Llavors, aquestes xarxes, evidentment que desdibuixen aquesta frontera i sobretot que el que fan és perdre poder allò públic. Allò públic, diguéssim, que ha perdut molt protagonisme en les nostres vides i, a més, tot allò de bo que tenia l'espai públic, que és un espai incontrolat, que és un espai de relacions, d'afiliacions, és un espai de, sobretot això, de relacions i de transformacions. I ara surts a l'espai públic i te n'adones de com ha acabat, doncs, això, privatitzant-se a mans del turisme, a mans d'una mirada completament privada. Ha retratat, no fa massa, un col·lectiu que viu just d'esquenes, en bona part a aquesta interfície en què vivim, un documental que es diu Casa de Ningú. Hombre, a mi me quita faena, Leonor. ¿Eh? Que a mi me quita faena. Hombre, pues mira. Me ayudan mucho. Por lo menos que se note lo que hago. Claro que se nota, claro que se nota mucho, Leonor. Yo cuando sea mayor seré como tú. Ah, bueno, pues igual sí. Claro. ¿Por qué no vas a ser igual que yo? Igual, claro. Oye. Porque hemos trabajado toda la vida, ¿verdad, Leonor? Sí. Igual que jo. És un documental que retrata l'envelliment de la població tant en comunitats rurals com a urbanes. Podríem dir que és gent que viu d'esquena aquesta revolució digital. Creus que els estem arraconant més ara que fa uns anys? Home, clar, viure segons la lògica de la pantalla fa que el món es converteixi en un escenari d'aparences, no? I l'escenari d'aparences el que premia són els cossos vells, els cossos joves, ja passava en la televisió i passa també a les xarxes socials, que els cossos vells són com cossos fallits, cossos que no interessen, cossos que no importen, no? I evidentment són expulsats d'aquesta vida digital d'una forma molt clara. Evidentment que hi ha
avis que descobreixen que utilitzen les xarxes per connectar-se amb els seus nets. És a dir, sempre trobem aquesta casuística, aquest punt d'humanisme de la tecnologia. Però el problema és això, de que no interessen aquest tipus de cossos, no? Són cossos expulsats de la vida pública digital. Podem triar formar part o no de la vida digital? Sí que podem triar, sempre podem triar. El problema, però, és que sempre som éssers gregaris i volem estar en companyia dels altres i sentir-nos recolzats i estimats. I el lloc on es troben les persones avui en dia és en contextos digitals. Llavors, hi ha d'haver una migració col·lectiva. És a dir, has de sortir del món digital, però has de poder trobar-te amb els que estimes. Si no, és una espècie de suïcidi una mica estrany. Escolta'm, contra tot això, contra la banalització de la informació als mitjans, tu coordines des de ja fa molts anys el Miniput. Quines són les grans cites de la programació d'aquest any? Doncs el Miniput és una... Bueno, com comentava, és una mostra de televisió de qualitat i no és tant un espai de tendències televisives, sinó un espai de quins són els programes més destacats de la televisió pública, però sí que funciona una mica com a espai de tendències. I precisament hi ha un programa que posa en valor els cossos vells, a la gent gran, i com els nois, els nens, poden ajudar a millorar la salut psicològica, física i social d'aquests ancians. Llavors forcen una convivència a tota costa. I és un programa que ha comprat el Movistar Plus. Ah, és que ara t'ho anava a dir, jo crec que el vaig veure l'altre dia. Sí, és un programa que ha tingut molt d'èxit. Sí, ja s'ha més. Sí, sí. Veus? Sí, sí. És de Channel 4 i Canal Plus ha comprat el programa, per exemple. O després hi ha un musical sobre refugiats. És a dir, la televisió pública està intentant renovar els formats per explicar temes que ja estan entre cometes i d'una forma molt perversa, ho diré, que temes que estan gastats, perquè així funciona, diguéssim, l'agenda mediàtica, no? El tema dels refugiats ja no interessa, és un tema ja gastat. Llavors, què fa la televisió sueca? Diu, bueno, anem a fer un musical per intentar tornar a acostar aquests temes que segueixen en marxa però ja no estan a l'agenda pública, doncs perquè la gent es sensibilitzi una mica amb aquests temes. L'última part de l'entrevista és un qüestionari, es diu el qüestionàrtic. Ingrid, et diré una frase, m'has de respondre amb Àrtic si és veritat, Antàrtic si és mentida, i ho argumentem una mica. Vale, jo soc una mica dislèxica, Res. Més que jo segur que no. Va, la primera diu així. Més que alliberar-nos, Netflix ens fa esclaus. Àrtic o Antàrtic? Àrtic. En quin sentit? Àrtic en el sentit... Bueno, hi ha notícies, ja comencen a haver estudis de com l'atracón de sèries, que se'n diu, ha acabat marmant la vida sexual de les parelles, la vida emocional de les parelles. Ens mantenim molt lligats a una pantalla i estem molt, molt poc lligats al món, i és així. Tens la webcam del teu ordinador tapada. Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. Seria avorridíssim espiar-me. Però creus que ens espien? Sí. Des del webcam? Bueno, és informació, són dades. En el moment en què tens una unitat connectada a la xarxa, mòbils, ordinadors, estàs transferint dades. Però m'és igual que em mirin la cara, no? Sí, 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 jo tampoc tinc res a amagar, no? Següent. Ets de les que silencia el xat dels whatsapps. Totalment. Àrtic o Antàrtic? Ai, perdó, Àrtic, sempre. Sempre. Si t'explico un missatge, em respondrà ràpid o no? No. No? No sempre, no. Molt bé, Ingrid, escolta'm, recordem L'ull i la navalla, publicat per Arcàdia. Que vagi molt bé, moltíssimes gràcies.